és notícia. Ens trobem a les portes d'una nova edició de la Fira de Sant Isidre de Solsona. Un certamen multisectorial que any a any s'ha consolidat com una de les primeres mostres de la demarcació de Lleida i podríem dir fins i tot de la Catalunya central. Així doncs, ens en parla el director de la Fira. Benvolgut director, parlem de 66 anys de Fira. Amb tant certamen s'ha convertit en una repetició o encara es pot innovar? Aquesta Fira sempre és una Fira que sempre estarà viva. I qualsevol Fira viva vol dir que hi ha innovació. Nosaltres ja fa 3 anys vam fer una bona sacsejada a la Fira, vam fer una innovació en quant a espais, per tant pot continuar i serà sent una Fira viva. Molt bé. Ha estat més difícil la Fira amb l'actual conjuntura política? Sí que és cert que la conjuntura política afecta a quasi bé tothom, però també és cert que quan a la Fira estem bastant aliens amb aquesta conjuntura. Ens agradaria, lògicament, i com a director, doncs, que hi hagués una situació molt més pacificada, políticament parlant, que llavors també, a l'hora d'invitar autoritats, sabríem a qui podríem invitar. I el nombre de parades i expositors continua creixent? Bé, el decreixent molt poc, el que sí que veiem que hi ha uns canvis, que són canvis que també comporten les noves tecnologies. Però decreixer no decreixem. I diria que és una fira pels solsonins o és un operador per la gent de fora, també? Bé, jo diria que és la festa major de la comarca. Aquí tots els municipis de la comarca col·laboren en l'organització d'aquesta fira, a part també d'altres de Solsona. Per tant, és una fira pels solsonins i, evidentment, com que sempre som i serem gent oberta, la gent de fora aquí sempre serà benvinguda. I quines novetats podríem destacar per aquest any? Aquest any és un tercer any ja de consolidació, dic tercer any des que estem nosaltres administrant la fira. Per tant, doncs, hi haurà una ampliació de l'espai referent als vehicles i alguna coseta més, algun retoc de la fira que veiem que no funcionava i el retocarem. Què li produeix més satisfacció a l'hora d'organitzar el certamen? Bé, una cosa que sí que ens satisfà molt és veure la complicitat de tot Solsona i de tota la comarca, com he comentat abans. Aquí som unes 15 persones dintre del comitè de la Fira, a part doncs, totes les institucions, a part d'empreses, a part de particulars. Per tant, estem movent a vora 80 o 90 elements. No? A partir d'aquí això doncs, ens satisfà molt. I quines novetats podríem destacar? Aquest any novetats, poques. No? Sí que ampliem l'espai pels vehicles, hi haurà molta quantitat de vehicles aquest any, però per la resta estem consolidant. Hi ha algun sector especial que calgui mencionar? Bé, sectors són tots, no? Sobretot aquí el tema estem on estem ara, que és el Camp del Serra, on hi haurà la maquinària agrícola. Hi ha hagut bastanta demanda d'espai i també hem fet algun petit retoc en aquest espai. Llavors, doncs, aquí és el que caldria mencionar, és el Camp del Serra. Econòmicament, es manté el pressupost de la línia de les darreres edicions? Bé, les darreres edicions sempre han estat retallades com ha patit tothom, no? El que sí que és cert, doncs, que ens hem tingut de ser més espavilats i amb els mateixos diners fer fins i tot més coses. I què els hi podríem dir? Aquells que no han vingut mai a la fira, perquè la visiten? Bé, doncs que no saben el que es perden, evidentment. Aquí és una terra d'acollida, com he dit bé abans, i per tant amb els braços oberts els veurem aquí. És una fira molt casolana, molt rural, i per això no vol dir doncs, que no vinguin. Hi ha l'espai gastronòmic, que provaran els productes gastronòmics de la comarca i també veuran tot el que és l'activitat econòmica que es fa dins d'aquesta comarca. Ja vol afegir alguna cosa més que no haguem comentat? Doncs bé, simplement voldria agrair una vegada més doncs a tots els col·laboradors que fan possible aquesta fira, així també com els col·laboradors del Consell Comarcal, de l'Ajuntament, dels ajuntaments i tot el personal que està afectat aquí. Moltes gràcies, senyor director, i ens veiem a la fira. Esperem que vagi molt. Moltes gràcies a vosaltres.